Hola, aquest dimarts hem de seguir parlant d'aquests núvols baixos extensos arreu del país, sobretot durant el matí. Ens ho mostren imatges com aquesta, per exemple, sortida de sol des de Barcelona amb aquests intervals de núvols baixos, núvols que deixaven precipitacions localment intenses al sud del país. Per exemple, des del Delta de l'Ebre veiem aquestes cortines encara al migdia sobre el mar amb aquests núvols força densos, tot plegat amb vents allevantats que aixecaven aquesta maror, per exemple, des de Gavà. Amb el Meteosat podem veure que la situació ha sigut general arreu del país, ha quedat al marge al Pirineu Occidental, aquí amb ambient assolellat, i a la tarda sí s'han obert nombroses clarianes, sobretot cap a ponent, però alhora també han crescut nuvolades al nord-est que deixaven alguns ruixats de caràcter local. De cara a aquest dimecres, amb el mapa de pressió en superfície, veiem que seguim amb aquest flux de llevant, però les isòbares es van eixamplant, per tant perdran intensitat, alhora que van guanyant terreny aquestes altes pressions. Així doncs, si bé durant la matinada fins a mig matí encara parlarem de cel molt ennuvolat o fins i tot cobert, amb aquests estrats baixos que encara podran deixar algunes precipitacions de caràcter feble i local al sud del país, a poc s'aniran obrint clarianes, sobretot cap a l'interior, ambient assolellat de nou al vessant nord del Pirineu, amb temperatures mínimes que baixaran de manera lleugera. De cara a la tarda, aquestes clarianes que dèiem aniran guanyant terreny, ambient fins i tot assolellat a l'interior i no acabarà de fer net a punts del litoral on aquests núvols baixos costarà més de que marxin. Per altra banda, l'obertura de clarianes afavorirà també que creixin aquestes nuvolades a punts de muntanya que no esperem però que deixin precipitacions. Tot plegat afavorirà que les temperatures màximes pugin de manera lleugera o localment fins i tot moderada. I de cara ja als propers dies veiem que dijous es mantenen aquests intervals de núvols baixos a la costa, ambient més assolellat a l'interior, divendres en conjunt domini del sol arreu del país, també dissabte assolellat, però podrien tornar a aparèixer aquests intervals de núvols baixos a la costa, i tot plegat acompanyat de temperatures força més elevades. De moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.